El Teatre Comtal de Ripoll ha guanyat un nou accés. Ara també es pot entrar i sortir de l'equipament cultural a través de la carretera de Ribes. Això és possible gràcies a la rehabilitació d'un antic taller mecànic que hi havia just al costat. Les obres s'han allargat durant 9 mesos i han costat més de 230.000 euros amb l'aportació del POSC. El local s'ha dividit en un vestíbul apte per a petits assajos i un espai per camerinos i serveis directes pels actors i actrius, que també gaudiran d'una via directa per arribar a l'escenari. El primer dia que vam entrar aquí, doncs, bàsicament estava en unes condicions doncs, ruïnoses o semiruïnoses i no hi havia doncs, cap element estructural més que un local diàfan, i el que hem fet ha estat doncs, fer dos espais, jugant amb un doble espai, una zona elevada amb uns camerinos nobles i uns espais doncs, destinats a magatzem. I llavors el que vam buscar, com que moltes vegades el Comtal es fa servir per escoles i d'allò, doncs vam buscar espais grans que realment doncs quan ve una escola doncs pugui tenir un espai primer de recepció, que abans sempre era a l'entrada del Comtal i que bueno, entraves allà i hi havia la canalla pel mig, doncs bueno, d'aquesta manera aquí tenim un espai mougat. El projecte revaloritza el Teatre Comtal i el fa més accessible, sobretot per les persones amb mobilitat reduïda. A més, la façana ha rebut un rentat de cara i s'han habilitat places d'aparcament davant el nou accés. La intenció és descongestionar el carrer Berenguer el Vell.